Y se queda fora Guedes. Li pega Carlos Soler, el baló per dalt, la trau el baló a la frontal, baló per a Guedes, Guedes que se fa un espai, Guedes que li pega! Del València! Camisa 7! Gonzalo Gol del Valencia patrocinado por Ferto, concesionario oficial Peugeot en Torrent i Silla. En la jugada preferida de Fred Astaire, en la baldosa on li agrada ballar, la pilota per al portuguès, se'n va d'un, amaga el segon, trau el canó, la pilota lluny de la mà d'Aguirre Zabala, per a dur la bogeria a la graderia de Mestalla i posar el València més a prop de la final. Marca Gonzalo Guedes, marca Fred Astaire, marca la camisa 7. València Guedes 1, Atleti de Bilbao 0.